El 30 de setembre de 2020 ha fet 1.600 anys que va morir Sant Jeroni. El sant va traduir la Bíblia per primera vegada al llatí col·loquial, a inicis del segle V. L'anomenada Bíblia Vulgata es considera una de les matrius culturals d'Europa i el text escrit més important de la seva història. L'Ateneu Universitari Sant Pacià ha acollit un acte commemoratiu de la mort del sant en què s'ha destacat la importància de la seva persona en la història d'Europa. També s'han presentat dos llibres, encara en procés de publicació. El primer és una traducció dels salms en 6 columnes, és a dir, en 6 versions amb 4 llengües diferents, editada per Armand Puig. L'altre és un comentari dels salms de Joan Ferrer. És un comentari essencial, gairebé una guia de lectura que ha escrit un servidor per ajudar a comprendre els salms, el seu missatge i el valor teològic i de pregària que contenen. A més de Joan Ferrer, president de l'Associació Bíblica de Catalunya, han intervingut en l'acte Oriol Ponsatí Morlà, president de la Institució de les Lletres Catalanes, Monsenyor Agustí Cortés, bisbe de Sant Feliu de Llobregat, Armand Puig, rector de l'Ateneu, i Joan Torra, el degà de la Facultat de Teologia, que ha llegit la intervenció del pare Josep Maria Soler, abat de Montserrat. L'acte commemoratiu de la mort de Sant Jeroni ha estat organitzat per l'Ateneu Universitari Sant Pacià, el Centre de Pastoral Litúrgica i l'Abadia de Montserrat. Podeu trobar més informació al web de l'Ateneu.